per moure i per organitzar l'ordinador. Aquí pots afegir una nova carpeta i després una memòria com aquesta o aquesta que És quan nosaltres ho sentim. una placa mare és una targeta seria una cosa això ben aviat, no? O sigui, per passar o sigui, per tenir internet i aleshores per una senyal digital que emet el mòdem A un temps constant. Amb una contrasenya i una pantalla. Què és la relació d'espectre? La relació d'espectre,